Nosaltres som un centre d'educació especial, depenent del Departament d'Educació, i nosaltres agafem nens des de 3 anys fins als 20-21. I són alumnes que poden estar escolaritzats totalment aquí al centre o estar escolaritzats en modalitat de compartida amb altres centres ordinaris. Bé, nosaltres tenim alumnes de diferents NESE. NESE vull dir amb necessitats educatives especials molt concretes. I a partir d'aquí tenim alumnes que són paràlisi cerebral, o són TEAs, o són amb discapacitat mental severa o moderada, depèn de cada cas, i altres alumnes que tenen altres tipus de patologies associades amb aquestes. Abans de fer la teràpia aquí a l'escola, no coneixia aquest tipus de teràpia. N'havia sentit a parlar, però no sabia en què consistia. Primer, quan em van dir que faríem teràpia amb gossos, vaig pensar que d'entrada seria una activitat que aniria bé als alumnes, perquè els animals sempre ajuden, però tampoc no sabia ben bé el que comportaria. La teràpia al nostre centre ha arribat a través del projecte Tan Amigos i de subvencions d'entitats. El projecte Tan Amics, el projecte Tan Amigos, va iniciar-se el 2004, entre 2003 i 2004, gràcies a la nostra directora, que és veterinària, i ella tenia coneixement dels grans beneficis que els animals aporten a les persones i va voler incentivar això i crear Projecte Tan Amics. Inicialment, Projecte Tan Amigos va començar treballant amb gent gran, amb geriatria i amb persones amb paràlisi cerebral. És el que més es coneixia llavors, fa tants anys, i el que era més habitual. Al llarg del temps hem creat i hem iniciat programes molt diferents dels que teníem al principi, com geriatria i discapacitat, que aquests ja portem des de llavors en molts centres sense parar. Hem iniciat programes com, per exemple, a les presons, al jutjat, que també ha sigut superinteressant, amb dones víctimes de violència de gènere, amb joves en exclusió social, a les escoles. En el cas de l'escola, d'aquesta escola, va ser ella qui va contactar amb nosaltres, perquè nosaltres oferim uns tallers, tant de tinença responsable com educació emocional a Reus, i aquest taller va ser com un tastet per als nois, per saber com interaccionaven amb els gossos, i llavors van poder començar la teràpia amb una beca. Les intervencions assistides amb gossos són, com el nom diu, un tipus d'intervenció en el que es cerquen objectius objectius concrets, com poden ser físics o psicològics, socials, els que a més intervé un gos, òbviament, com el nom indica, i les classifiquem en 3 grups: teràpia assistida amb gossos, educació assistida amb gossos i activitats assistides amb gossos, depenent dels objectius cap a on van enfocats i dels professionals que intervenen en les sessions. Els gossos aporten dintre la sessió molts beneficis, com podria ser molta motivació, redueix l'ansietat i l'estrès dels nois, millora la comunicació, fa que hi hagi més interacció comunicativa, es fa que siguin més sociables, més alegres durant la sessió, així com infinitat de coses, podria dir. La idea d'adoptar gossos, en comptes de comprar-los, va ser pel que hem comentat, que els nostres inicis van ser gràcies a la nostra veterinària. Ella tenia coneixement que a les gosseres hi ha moltíssims gossos totalment
aptes per poder ajudar a qualsevol i ser ajudats a més ells, no? Una anècdota que m'agradaria ressaltar és que la teràpia no és per qualsevol gos ni per qualsevol alumne. O sigui, que també està molt bé que el projecte Tan Amigos adeqüi la tipologia del gos al tipus d'alumnat o el perfil de l'alumnat. I a més és que el que volíem era trencar l'estigma de que només els goldens o només els labradors poden fer teràpia, sinó que qualsevol gos, sempre que estigui ben seleccionat i que estigui seleccionat pel programa més adient per ell, pot treballar o pot acompanyar-nos a fer sessions. Ens hem de fixar en el caràcter o les característiques de cada gos en concret i no de la seva raça. El que sí que sempre ens fixem, que tinguin poques pors o que aquestes pors es puguin treballar. I després també que siguin sociables, que els agradi el contacte amb les persones, que els agradi el complaure a les persones, és molt important, i que tinguin ganes d'aprendre. Per exemple, i això és una cosa que em va ensenyar la terapeuta, que els gossos més petits, que són més nerviosos, no podien estar amb alumnes de les mateixes característiques. Els alumnes TEAs, que són molt actius, necessitaven un gos una miqueta més tranquil, per exemple, en aquest cas el Golden. I els alumnes que necessitaven més activitat anaven més amb un gos tipus més caniche, més petit, perquè era molt més actiu. Llavors, a l'escola ens acompanya l'amiga, que és ella, que és una gossa, és una barreja sembla que de cocker i de caniche, o no sabem ben bé. És molt activa, molt inquieta, li encanta treballar, li encanta jugar amb la pilota, li encanta utilitzar l'olfacte per buscar joguines i m'acompanya a diverses sessions i sobretot amb els nens que li agraden moltíssim. L'amiga, quan va arribar a la protectora, ja estava catalogada com una gossa perillosa perquè havia mossegat al policia que va agafar-la, que la va trobar. Clar, que ja venia etiquetada i ningú volia apropar-se a la gàbia, però ja el que li passava és que tenia por. I treballant amb aquesta, donant-li confiança i donant-li seguretat, ja vam veure que era un gos fantàstic, com tants altres quan tenen por, que a vegades poden reaccionar d'aquesta manera. El grup dels peixos són 7 alumnes de diferents necessitats. Hi ha 2 nenes i 5 nens d'edats entre 5 anys són els més petits, i 10 anys. Les seves necessitats van derivades la majoria motrius, de comunicació i cognitives. D'un inici hi havia alguns nens que potser no havien tingut tant de contacte en aquest context amb gossos i els hi feia por. A més, al principi, el treballar amb gossos a l'escola és com molt estrany, i és molt emocionant, però aquestes emocions pugen i baixen, a vegades inclús descontroladament. El que ens interessa a nosaltres, aprofitar aquesta emoció i aquestes ganes d'estar en contacte amb el gos, per així estructurar-ho, fer una rutina, i ja quan els nens saben el que s'ha de fer, com es treballa la sessió, ja podem aprofitar per treballar tots els objectius que s'han plantejat. El treball amb gossos en una escola d'educació especial acostuma a tindre sempre la mateixa estructura, per tal que els nens sàpiguen d'unes rutines. Utilitzem sempre les mateixes dinàmiques, les mateixes pautes, i acostumem a diferenciar-ho en 3 parts, com si diguéssim. Quan entra l'Alexia amb els gossos, saludem els gossos, els hi donem, sempre que els saludem, els hi dona una miqueta de menjar. Llavors es fa alguna activitat com pentinar-los, jugar amb ells, se'ls tira la pilota i els gossos la van a buscar,
Últimament, alguns dies, hem fet com una construcció, unes torres, els nens han de posar el menjar i amagats amb uns cubos per fer una torre i després els gossos la llencen. I després, per finalitzar, ens despedim dels gossos. A mi el que més m'agrada de la teràpia en gossos són els gossos mateixos i les reaccions que tenen els alumnes amb aquesta teràpia. Quan penses que un alumne, doncs potser en segons quines activitats es manifesta més, com a més passiu, amb la teràpia es desperta un interès en l'altre, en el gos, en l'aprendre, en l'activitat, i és interessant això. Els beneficis que hem trobat en la teràpia han estat considerables, doncs han empatitzat amb els gossos, han sabut tractar els gossos, han sabut relacionar-se amb els gossos, i no sols amb els gossos, sinó amb el grup Bombolla, que treballava en aquell moment, aquella intervenció. Ara mateix ja els nens no tenen por, poden estar tranquil·lament amb els gossos, treballant alguna cosa d'atenció, tot el grup atent amb el gos, no? Hi ha aquesta motivació de fer alguna cosa divertida amb el gos, els hi pot ajudar, no? A esperar una mica el torn o a ser pacients. S'ha notat millora en el temps en l'evolució de les teràpies, tant a nivell individual com a nivell una miqueta també de grup. Al principi potser la teràpia era més, els nens anaven més per lliure i ara podem fer un treball més en grup, no? A la teràpia, no? I hi ha hagut evolució, molta evolució. L'ideal seria que aquesta teràpia es pogués fer cada any amb els nens. Penso que aquestes teràpies s'aniran implementant en un futur degut a que la gent cada vegada té més ganes de saber el que són i estan més interessats. Ni que encara la gent no sap ben bé en què consisteixen. Cada any ens trobem que hi ha moltíssimes possibilitats, que podem crear nous programes perquè al final el que consisteix és en apropar els gossos, els animals, a qualsevol objectiu.